Vale, ho esteu veient, Vicky? Ho esteu veient, no? Ara ja? Se veu bé, Vale, perfecte. Doncs, se bueno, veu bé, Jordi. gràcies. Jo ara no us veig, no sé si us adormireu o no. Jo només veig la meva presentació. Gràcies a l'Ajuntament de Gandesa i també a Jordi Soto, el company veterinari, que a través d'ell pues, hem aconseguit esta connexió. No? Moltes gràcies als que esteu aquí ara presencials, gràcies pel vostre interès. Jo soc Jordi Vendrell, soc veterinari i Vicky Salvador és farmacèutica, treballem a l'Agència de Salut Pública de Catalunya, concretament al Baix Ebre. Però bueno, estem dins del sector de les Terres de l'Ebre. El títol de la xerrada és això, petits consells i també normes d'higiene. Donarem petits consells que per això, que no deixen de ser consells, basats en l'evidència científica que tenim avui en dia, i les normes, ja veureu que són normes que han aparegut durant aquests dies al boletí oficial i que, per tant, són d'obligat compliment. Començo amb molt de gust d'estar també, com us dic, a la molt lleial, heroica i immortal ciutat de Gandesa i començo pel seu celler cooperatiu de l'any 1919. Se va començar a construir en aquesta dada. I en aquesta dada vull anar. Ja sabeu que ho va fer César Martinell, disciple de Gaudí. Per què me'n vaig en aquesta dada? Pues perquè un any abans, i és curiós que aquesta dada es comencés a construir aquest celler, havia començat a Espanya el que va ser la gran pandèmia de la grip espanyola, en moltíssims morts. I d'aquí de Gandesa i de l'any 19 me'n vaig a Mataró a l'any 20, un any després. I aquesta és una carta que havia trobat la meva mare, estava a casa ordenant calaixos, i és una carta que envia el meu avi al seu pare i la seva germana de Tivissa, d'un poble prop d'aquí, com coneixeu. Estimados padre y hermana, el día 6 recibí la vuestra en la cual me decís que va a haber epidemia. Aquí también hay más enfermos del ordinario, pero con 2 o 3 días de estar en cama ya están buenos. Yo estoy muy constipado. Bueno, això és el que li diu el meu avi, és un pare i la seva germana, fent referència precisament a aquesta pandèmia de grip que va haver, com us dic, a Espanya, bueno, tot el món, perdó, va ser una pandèmia. Se va dir la grip espanyola perquè en aquell moment Europa estava en la Primera Guerra Mundial i els països no informaven, com veurem després també, com ara, o no informaven correctament, en canvi a Espanya ho estaven informant de tot. Val? Pandèmies n'hi ha hagut moltes, n'hi ha hagut més, com la de la sida, o epidèmies com la de l'èbola, no arriba a ser pandèmia, no arriba a ser mundial, que possiblement no oblidem d'elles perquè, bueno, com que són de certs col·lectius que potser no pertanyem o de certs països als quals tenim ja oblidats, doncs m'ho oblidem ràpidament. Però jo crec que és important tindre en compte que això no és la primera que passa, que veieu que l'última que va haver va durar 2 anys i que aquesta ja veurem en quant de temps ens desempalleguem d'ella. Us presento aquest estudi és de l'Institut de Salut Carlos III de fa una setmana, el 13 de maig, i és l'estudi del nivell de prevalència per províncies. Què vol dir la prevalència? Vol dir la quantitat de gent que ha passat la malaltia. Si us doneu compte, em sembla que és Bolo Ratolí, Tarragona, doncs 1,6% de la població, que això és molt bo perquè hi ha hagut molt poca gent que ha passat la malaltia, amb la qual les mesures d'aïllament i de quedar-nos en casa tants de dies han donat resultat. En total, en el global d'Espanya, pam dalt, pam baix, no? Ja veu que Madrid, doncs, la part més infectada, bueno, Sòria, perquè hi ha molta gent que va de Madrid a Sòria, de Sòria a Madrid, i totes aquestes províncies, Barcelona 7,1, bueno, en general fiquem un 5% i així fem compte redós. Per arribar a la immunitat de rebanyo, que es diu, que és aquella immunitat grupal amb la qual la gent haurà passat la malaltia i tindrà suficients defenses com per a no caure, si tens una infecció, s'ha d'arribar en un 60-70%. Com veieu, estem molt lluny i aquesta és la part dolenta d'aquesta notícia. O sigui, un 1,6 a Tarragona està molt bé, a Terres de l'Ebre no arriba a l'1, però fins arribar al 60-70% o ens vacunem o ens emmalaltim. Si ens emmalaltim ja veiem el que passa, no? Con la qual cosa, fins que no tinguem vacuna, no podrem arribar a estar més o menys tranquils en aquesta malaltia. Què és un virus? Per a la gent que m'esteu escoltant, que m'imagino que no sereu metges, ni biòlegs ni gent d'aquest sector. És una cosa molt petita. En què us que diuen això és suficient. És una cosa
perquè no és un ser viu, necessita altres per a viure, com si diguéssim, com si fos un paràsit, i és molt petiteta. Tan petita com esta pilota, no? Esta pilota d'un metro de diàmetre, doncs tan petita com això. Imaginem-nos, doncs, que l'oceller de la vostra cooperativa és una cèl·lula del nostre cos. Llavors, el que fa el virus és entrar dins de la nostra cèl·lula, com us he dit, més o menys és d'aquest tamany, utilitza els orgànuls d'aquesta cèl·lula, utilitza els orgànuls del celler per a reproduir-se i se transforma d'un en molts virus. I aquests virus van infectant a altres cèl·lules. En quant se multiplica? Doncs de 1 a 100.000, més o menys, el qual és una malaltia molt contagiosa. Amb 100 coronavirus ja ens podem contagiar. En 100 coronavirus ja ens podem contagiar. Apagueu els micros, si sou tan amables, perquè si no s'interfereix i no us veig. A aquesta escala, la distància entre Gandesa i Buenos Aires és 1 metre. Con la qual una pilota d'1 metre de diàmetre, doncs imagineu la immensitat de l'oceà, lo petit que pot ser. Tan petit com en un cabell nostre, en l'ample, un detrás de l'altre, ens cabrien 700 coronavirus. O sigui, una cosa molt menuda. Hi ha virus encara més menuts i més punyeteros, amb la qual han tingut relativament sort, que és com una pilota de bàsquet. Això és el virus de la febre aftosa, és un virus, com us dic, molt petit, que vola per l'ambient i pot contagiar a quilòmetres a altres animals. Afortunadament no afecta persones, però quan això passa en un lloc s'han de cremar els animals, és un desastre. I coses encara més petites que un virus, com és el mal de les vaques boges. Això ja és com una pilota de tenis de petit. Ja sabeu el mal que va provocar també, el mal de les vaques boges. Con la qual encara més petit que un virus. Molt bé, i el coronavirus què és? Doncs una cosa molt senzilleta, com us he dit, és este material genètic embolicadet, envoltat d'una càpsula, i aquesta càpsula té com si fos una coroneta, per això es diu coronavirus. No es van trencar molt el cap en nombrar-lo. Se veu amb microscopi electrònic, un aparell especial que no està a tots els puestos, perquè ja us dic, tan petit que no es pot veure, i és difícil de veure. Però quan se veu això com si fos un halo, que és aquesta corona. Després veurem que aquesta corona és important. Quan ens fan la PCR, el que ens estan detectant és un tros d'este virus. Cuidado que sempre surti negatiu al coronavirus no vol dir que no tinguis coronavirus, perquè a vegades, i això no ho dic jo, ho diu el Col·legi de Metges de Barcelona, una conferència temàtica que hi ha estat, con la qual cuidado en la interpretació dels resultats. Per què? Bé, el coronavirus se reprodueix al nostre aparell respiratori. Les fosses nasals, la faringe, la tràquea, bronquis, alveols pulmonars. Si pot sortir negatiu, si, per exemple, ha passat la fase de reproducció a les fosses nasals, ens agafen la mostra de les fosses nasals i resulta que tenim el coronavirus, però el tenim més avall i llavors aquella mostra no agafa el virus. Bé, se reprodueix en tota aquesta zona i se contagia, o sigui, nosaltres l'expulsem per a que altres persones es contagien a través de la parla, a través de la saliva quan estem parlant, després ho veurem. Amb gran quantitat, des de 15.000 fins a 15 milions de partícules víriques per mil·lilitre de saliva. Una petita part pot anar per la femta, con la qual, cuidado també ara amb la utilització dels lavabos als restaurants, s'han d'extremar les mesures de desinfecció i també podem determinar el virus a les aigües fecals dels pobles, que hi ha algun laboratori que ho està fent. Se pot adelantar a la consecució del virus, a detectar el virus abans que hi hagi malaltia real. I dic això perquè aquesta és la mare dels ous d'esta conferència, perquè entengueu tot el que estem fent, heu d'entendre això. I això què és? És el període d'incubació. Què és el període d'incubació? El període d'incubació, que en aquesta malaltia és de 2 a 10 dies, no és matemàtica pura, és el període en el qual una persona se contagia del virus i comença a tindre símptomes. Pot estar 2 dies, pot estar 3, pot estar fins a 10, a que tingui símptomes. Durant aquest període d'abans, aquesta persona estirà contaminant el virus sense ella saber-ho. O sigui, estirà passant el virus a altres persones sense ella saber-ho.
Amb la qual cosa és aquí el problema. O sigui, té el virus i no ho sap. I un altre problema, hi haurà un 26%, o sigui, de cada 4, una persona que haurà passat la malaltia i no haurà tingut símptomes, però mentrestant haurà estat contagiant. Amb la qual cosa, este també és un dels altres problemes pel qual ens hem de protegir. El dels 10 dies, doncs llavors ja sabeu que si estem en contacte amb un malalt ens hem de quedar a casa durant 14 dies. És per això, per donar un marge de seguretat, saber que des del dia 1 fins al dia 14 tu per almenys aquells dies no has tingut contacte amb ningú i no pots passar el virus. Molt bé, com passem el virus? Com us he dit a través de la parla, a través d'unes coses que no veiem, que un metge alemany que es deia Fluge va descobrir i que són això, les gotes de Fluge, li va posar el seu nom. Són unes gotícules molt petites que quan parlem, quan exhalem aire, tant pel nas com per la boca, ens surten. Si tenim el virus, evidentment en aquestes gotes va contingut el coronavirus. Si no en tenim, doncs no, però també hi va. A quant de lluny van aquestes gotes? Doncs en circumstàncies normals, entre 1 i 2 metres. Això no és matemàtica, també depèn de moltes coses. Per això, una de les altres coses que ens estan demanant és que ens separéssim físicament en 2 metres. Com us he dit, si tossim o estornudem, aquestes gotes van més lluny encara. Hi ha una petita part del virus que no van aquestes gotes, van en gotes encara més petites, que aquestes gotes se queden flotant a l'ambient. Aquestes gotes estiran 3, 4 hores, avui han dit 4, jo tenia 3, ja us dic que això no és una miqueta orientatiu, que estiran en l'ambient. Per això el que ens demanen és que ventilem la nostra habitació, ventilem els nostres locals, perquè aquest virus, si està a l'ambient, al ventilar-lo, doncs se'n va. Molt bé. Distanciament físic, 2 metres. És el que ens demanen per les gotes de Fluge. Cuidado que si caminem, aquestes gotes van a darrere, fiqueu-vos detrás d'una persona que està fumant i entendreu-lo de les gotes de Fluge. Olorareu el fum d'aquesta persona si us fiqueu al darrere, no si us fiqueu al davant. Doncs més o menys és el mateix. Estes 2 metres és obligatori, però si esteu caminant o esteu fent una altra activitat, com ara córrer o anar en bicicleta, us heu de distanciar una miqueta més perquè aquestes gotes queden una miqueta a l'aire i van darrere nostre. Llavors, obligatòriament, el boletí oficial diu que si anem en bicicleta, doncs 10 metres. Mentre estic parlant, si no porto mascareta, no porto res, el primer que es contamina són el que tinc davant. Suposo que m'esteu veient, són les meves mans. Les meves mans és el primer que es contamina. Si porto mascareta, evidentment la mascareta, les superfícies de treball, el mostrador, les taules, si porto guants també es contaminen, les sabates del terra, tot això queda contaminat pel coronavirus. I els aliments, bé, doncs els aliments tenim una bona notícia també, no són font de transmissió del coronavirus. No podem emmalaltir menjant un aliment que estigui contaminat de coronavirus fins les dades que tenim avui en dia, però no és una transmissió alimentària la del coronavirus, és una transmissió oral. Però els manipuladors sí que són font de transmissió d'aquest coronavirus, amb la qual cosa ens hem de protegir. Ens hem de protegir els sistemes que hi ha de propagació del virus, que és tant la boca, l'aparell respiratori, boca i nas, i les mans, perquè també són font de transmissió d'aquest coronavirus. Amb la qual cosa, ara després ho veurem, rentant molt les mans. I la bona notícia és que tenim fàcil de lluitar contra el coronavirus i eliminar el coronavirus. Com us he dit, la corona del virus està formada, entre altres coses, per uns olis, uns greixos. Quan tenim les mans brutes de greix, quan tenim la paella bruta de greix, el que fem és agafar sabó i aigua i netejar-la. Doncs les mans i el coronavirus volen el mateix, neteja de mans. I aquest és el primer missatge important que si parleu amb els vostres conveïns i no he pogut anar a la conferència, m'he avorrit molt, però l'únic que he après és que m'he de rentar les mans. Doncs ja ens donem per satisfets. Quan us heu de rentar les mans? Heu d'augmentar la freqüència de rentat de mans en aquests moments. Evidentment, quan començo a treballar, encara que hagi sortit de casa, he sortit de casa i he sortit les mans netes i m'acabo de dutxar. Quan arribo al meu comerç m'he de rentar les mans. Després de tossir o estornudar, encara que he de tossir amb el colze, igual me les he de rentar. Evidentment, després d'anar al lavabo, si em toco la cara, també me les he de rentar, perquè el virus pot estar per la meva cara, si soc portador, evidentment. Quan m'arriben mercaderies,
Després de tocar el mòbil, penseu que el mòbil té més bactèries que la tapa del vàter, és així, és un aparell molt brut, el mòbil, encara que no ho sembli, també s'hauria de desinfectar i rentar-nos les mans després d'utilitzar-lo. Si hi ha algun camarer, no conec el perfil ara, no us he pogut veure, quan retiro el servei dels plats, mai de rentar les mans, perquè allò ha estat en contacte amb gent que pot estar contaminada de coronavirus, jo em puc contagiar si no tinc una bona higiene de mans, i el tirar, per suposat, en altres ocasions i també quan tiro la basura. Us fico aquí BOE perquè és obligatori tindre als comerços una papelera per a depositar els papers o el que la gent pugui generar al vostre establiment. Si és en tapa automàtica, millor. Si no, doncs sense. Permeteu que perdi un minut en dir com ens hem de rentar les mans. Com ens hem de rentar les mans? Mínim han de ser 20 segons, si és un minutet o 40 segons, 30 segons, doncs millor. El primer que he de fer és llevar-me adornos de les mans, anells, pulseres, rellotges i arromangar-me ben arromangat, perquè si no, no em rentaré bé. Obric l'aixeta, me mullo les mans, agafo sabó, me l'espargixo i em froto les mans mà amb mà, o sigui, palma amb palma, després palma amb dors de la mà, me les froto, obric els dits i també insistixo entre dits i dits, després a la mà contrària, els nosets, faig també un moviment entre els dits entrellaçats, me quedarà el dit gros, que també amb la mà dreta agafo el dit gros de l'esquerra i al revés amb l'altra mà. Per últim, amb els nosets al palmell de la mà i també al revés. És bo que tingueu possiblement a l'establiment, fiqueu-vos això és de la OMS, ho trobeu en seguida si entreu a internet. Recordeu-vos com, perquè no estem acostumats a rentar-nos les mans així, però ens hem de rentar més profusament. Tindre un cartret d'estos a vegades ajuda. Per últim, me les esbandeixo, me les asseco en un paper, no amb la tovallola, i molt més als bars i restaurants, això ja no oblidem-nos de tovalloles, que ja estan prohibides, ja estaven prohibides, però i també del foco d'aire, ha de ser en paper. Si no tinc un rentamans d'accionament no manual, he de tancar el grifo amb el mateix paper que mai he eixugat les mans per no contaminar-me, i si no m'he deixat la porta oberta, que el recomanable és que us renteu les mans en la porta de lavabo oberta, però si no heu pogut pel que sigui, obriu la porta sense tocar la maneta amb aquest paper. Aquí us deixo la informació de dos vídeos, després si voleu entrar, us demostra com s'han de rentar les mans i lo fàcil que és contaminar-se si no prenem mesures. Hi ha gent que pels comerços que té, a la millor no pot anar tantes vegades al lavabo, o no sé, potser qui tingui una llibreria, per exemple, a la millor té el lavabo però no pot deixar-se la botiga. Tenim el gel hidroalcohòlic, és obligatori que el tingueu a l'entrada del vostre establiment per a que la gent se pugui desinfectar les mans, per això us fico aquí BOE, i sobretot us substituïs el rentat de mans sempre que les mans estiguin netes. Si les mans estan brutes, no substituïs el gel hidroalcohòlic el rentat de mans. Amb la qual cosa, gel hidroalcohòlic sí, amb mans netes. Tema guants. Si us heu de quedar en un sí o en un no, quedeu-vos en un no. No utilitzem guants. Si em deixeu matisar, en condicions, perquè els guants donen una falsa sensació de seguretat, us hauríeu de canviar cada 20 minuts, perquè si no ja no fan l'efecte que haurien de fer. Evita més ser contagiats que no pas contagiar. Me pot evitar temps de neteja si me'ls canvio. Cuidado que si em rento les mans amb guants se'm fan uns plecs que eviten que la neteja de mans sigui la correcta. No és correcte rentar-se les mans amb guants, amb la qual cosa valoreu i vigileu el seu ús. En un comerç, totalment desaconsellats. Si els utilitzeu, penseu que abans de ficar els guants us heu de rentar les mans, després de ficar-vos els guants, de treure els guants us heu de rentar les mans. I us heu de treure de forma correcta, que és aquesta. Amb una mà agafo el guant, l'estiro, el fico dintre, ja tinc la mà lliure, i després amb l'altra, que la tinc lliure, per la part de baix, sense tocar el guant, en la mà que no tinc guant ara, embolico el guant i el passo, i d'aquesta manera tinc els dos guants voltats, ja no em poden contaminar, i llavors me rento les mans.
Tema mascaretes. Tema mascaretes, aquí teniu un quadre, després podeu veure quina és la vostra. És un acte de generositat i d'educació cívica portar mascareta. Entre altres coses és obligatori, però és un acte de generositat. Ja sé que fa calor, que és molest, tot el que vosaltres vulgueu, però crec que s'ha de portar, més que sigui per això, per educació. Evito més contagiar els altres que no pas contagiar-me jo, però si tots portem la mascareta, doncs tots ens evitarem contagiar. Depèn del tipus de mascareta i del tipus de malla que hi hagi al teixit, doncs una no m'evitarà contagiar perquè, com podeu comprendre, depèn del tamany de la piloteta, doncs algun virus se'n pot colar a l'inspirar-lo. El que sí que evitaré, sobretot, és contagiar jo amb les meves gotes de fluxe, sempre que no tinguin vàlvula, evitaré contagiar els altres. La millor, la FFP2 sense vàlvula. Aquesta és la millor. Això us ho deixaré penjat i no patiu que podeu després revisar-ho. Me les he de col·locar bé, us fico aquí que és bo, perquè és obligatori, això ja ho sabeu. No me les he de tocar a la part de davant, si me les toco m'he de rentar les mans. Si utilitzo pantalla protectora, sempre amb mascareta. La pantalla protectora no evita la propagació del virus, amb la qual cosa sempre amb mascareta. Això és incorrecte, este senyor no l'han informat correctament, amb la qual cosa això no seria correcte, a part que la utilització dels guants ja us dic que no em sembla correcta tampoc. Aquesta fotografia segurament està agafada abans del coronavirus, però és una bona opció. Tindré això, aquesta doble protecció, no? El que us dic, les he de portar ben portada, és que em tapi el nas, no me la puc treure, no la puc portar a la barbeta, si em rasco, si em pica no m'he de rascar i les he d'utilitzar correctament. Aquí veieu unes imatges, no? No és coronavirus, però això més fluorescent seria una substància que han ficat, aquí la porto a la barbeta, mireu on se queda tot el virus i on se quedaria aquí en el cas de no portar-la bé. Si a vegades porto equips de protecció individual, tant les mascaretes, les pantalles facials com guants que no siguin d'un sol ús, sinó guants reutilitzables, sempre s'han de desinfectar després d'utilitzar-los. Si algú d'algun restaurant m'està escoltant, sabeu que és obligatori netejar els aliments que han de ser consumits en cru, les verdures que han de ser consumides en cru, és obligatori netejar-les durant 5 minuts amb una concentració de lleixiu determinada. Avui per avui, amb el coronavirus, aquesta concentració no mos val. Hem d'augmentar la concentració. Ara després veureu com. Amb superfícies, hi ha molts estudis, hi ha molta variabilitat, depèn del material, depèn del tipus de material que estem parlant, dura més o dura menys, sempre que el material estigui net i sec. Si no, el coronavirus dura dies. Aquí també teniu una taula del Ministeri de la duració del coronavirus en diferents materials. Com veieu, màxim 4 dies i ja està, o menys de 9 dies en superfícies inanimades. Bé, podeu veure alguna notícia que no s'han trobat proves de contagi a través dels objectes, però amb tot i en això la OMS continua recomanant la desinfecció de les superfícies. I és així, ha de ser així. Amb aliments no us podem contestar si el coronavirus és viable o no, avui per avui. No sabem si en refrigeració i congelació el coronavirus pot ser viable. Suposem que sí, però suposem que no, però no ho sabem, perdó. Amb la qual cosa no sabem si la refrigeració i la congelació lo mantenen viable, llavors no us podem contestar. El que sí que mata no és el fred, però sí que és la calor. La calor mata el coronavirus, amb la qual cosa la roba, els vostres utensilis de treball, els haureu de netejar entre 60 i 90 graus. Això és obligatori, no sé si hi ha alguna botiga de roba aquí present. El boletí oficial parla de higienitzar les prendes. La manera d'higienitzar-les és
en calor, hem considerat que és la més oportuna per a aquest sector, perquè, evidentment, si higienitzem una prenda amb lejia, doncs ens quedarem sense prenda i no serà correcte. Penseu que heu de portar sempre mascareta i, si no és una FFP2, heu de portar sempre doble mascareta per evitar, si sou portadors, contaminar la roba. Llavors, és una bona mesura d'higiene portar doble mascareta en el moment que estiguéssiu fent aquesta operació. Primer, netejar. Si hi ha algun restaurant, les taules primer s'han de netejar, els utensilis primer s'han de netejar i després s'han de desinfectar. És este ordre, no al revés. I el desinfectant no neteja, el desinfectant desinfecta. Molt bé, quins desinfectants utilitzo per a superfícies i estris? En menys d'un minut se'm desinfectarà amb això, amb hipoclorit, amb alcohol o amb aigua oxigenada. Ara els veurem un per un i veureu que són fàcils de fer i d'aplicar. Tenim la niña bonita. I aquí, a Gandesa, me sembla que tenim una fàbrica, la lejía. Lo més bonic que podem utilitzar, i no serà que no ho tingueu a mà, és la lejía. La lejía heu de mirar, perquè en funció de la concentració que porta la lejía, haureu de ficar una quantitat de lejía en aquesta aigua que vulgueu preparar. Aneu a l'aigüera, mireu l'etiqueta de la vostra lejía i us ficarà la concentració de lejía que té de cloro en aquella lejía. La meua, de casa meva, té 37 grams de cloro a la sortida de fàbrica, i m'ho diu el fabricant. Amb la qual cosa, si fa temps que tinc la lejía o l'he tingut a botella oberta, no són 37 grams perquè la lejía s'evapora, per això a l'estiu hem de ficar cloro a la piscina cada vegada. Amb la qual cosa, les columnes tenim la concentració, la meva, per exemple, seria de 37 i tenim, si vull preparar 1 litre d'aigua, doncs ficaré 27 mil·lilitres de la meva lejía, cada un que es miri la concentració de la seva. Si vull preparar un pobal d'aigua, n'hauré de ficar 137, tampoc cal que sigui exacte, un got d'aigua. Un pobal d'aigua, un got d'aigua, més o menys. No utilitzeu aigua calenta i no us begueu la lejía. És de la mateixa calanya utilitzar aigua calenta en la lejía que beure-se-la, amb la qual cosa, aigua gelada i no us begueu la lejía. Tampoc la mescleu amb amoníac, perquè els vapors us poden portar a l'altre barri. Només passarà això, que us morireu, però no passarà res més. No contamineu a ningú. Més coses. L'alcohol de 96 és el que comprem a la farmàcia. L'he de transformar en alcohol de 70, perquè, curiosament, en l'alcohol és més efectiu l'alcohol de 70 que l'alcohol de 96. Com ho faig? Molt fàcil. Agafo 100 mil·lilitres d'alcohol de 96, li fico 40 mil·lilitres, 40,5 mil·lilitres d'aigua destilada i se'm convertiran, per arte de màgia, en 125 mil·lilitres d'alcohol de 70, perquè alguna part se m'evaporarà. És així, la proporció que heu de fer és aquesta. L'alcohol entre 62 i 71 és quan és efectiu i més concentrat o menys no és efectiu contra el coronavirus. L'aigua oxigenada, la que teniu a casa, és del 3%, la que aneu a comprar a la farmàcia és del 3%. Si voleu utilitzar l'aigua oxigenada, heu d'utilitzar per 1 litre d'aigua 150 mil·lilitres d'aigua oxigenada o la dilució que correspongui. Si la teniu més concentrada, per exemple, peluqueries, podeu utilitzar una concentració diferent. Més coses. No es pot garantir la desinfecció ni amb ozó ni amb ultraviolada. A part que són sistemes cars, avui per avui, amb la informació que tenim, i per molt que diguin molta propaganda, no podem garantir, i si la garantim en aquests dos medis, són condicions de no estar a la botiga, perquè la concentració amb efecte virucida, amb efecte que pugui matar el virus, serà tan alta que haurem de marxar perquè serà tòxica per a nosaltres. L'ozono, sobretot, no es gasteu diners amb l'ozono, no està demostrada la seva eficàcia en les superfícies, no està aprovat encara per la Unió Europea, està en una fase d'estudi i no surt al llistat de virucides autoritzats. Què és el llistat de virucides autoritzats? És un llistat que treu el Ministeri periòdicament, amb el qual s'inclou, a part de la lejía, l'alcohol i l'aigua oxigenada, a la millor, el sanitol, per exemple, que podeu tindre a casa. Mireu el nombre comercial, que va per nombre comercial, té un número de registre, una substància activa, i heu de mirar que sigui apte per al públic en general i personal professional. Si és personal professional especialitzat, no el podríeu utilitzar. Per últim, ja acabem quasi, si tinc símptomes me quedo a casa, ara és important no anar amb febre a la feina, no anar amb mal de panxa, no sabem encara els símptomes quins poden ser. És aconsellable desinfectar el calçat a l'entrar als establiments,
Posar-se roba de feina d'ús exclusiu i també la mascareta. Per desinfectar el calçat ho teniu fàcil amb aquest sistema de xuf-xuf. Això val 2 euros a una ferreteria. Podeu tindre aquí fet per no tacar la roba amb alcohol o amb aigua oxigenada, perdó. Si hi ha algun restaurador, desinfectar les taules després de cada ús i no oblidar-se de les superfícies que toquem amb les mans, els panys, les manetes, les cadires, el TPV. Si ara no està recomanat pagar amb metàl·lic, però amb TPV sí, però el TPV s'ha de desinfectar després de cada ús. No podeu donar-li a una persona i després a una altra sense haver desinfectat el TPV. Intenteu facilitar la neteja, mínima decoració, la taula neta, com menys coses hi hagin a damunt millor, menys us costarà desinfectar després. Ventilo amb freqüència, ho diu l'OBOE, però ja ho diuen les nostres iaies, ¿vale? La casa s'ha de mantenir ventilada i airejada, i això és el que hi ha millor per a la salut. Els virus se'n van i tenien raó les iaies, no mos calia la OMS ni el BOE, ja ho sabíem, això. ¿Vale? Quartines, més val que entrin mosques que no entri el coronavirus. Eviteu tindre quartines. Aquí entrarà una persona, obrirà les quartines i es pot contaminar les cortines, amb la qual cosa les cortines obertes, importantíssim. Si hi ha algun restaurador, ara està prohibit tema de palilleros, coses que es puguin compartir. El tema del vi, per exemple, també amb una taula que, si no són de la mateixa família, no pot haver una botella de vi perquè entre ells se la poden passar i es poden empastifar, amb la qual cosa en aquell moment hauria de ser el restaurador el que servigués el vi. Distància de 2 metres, ja hem vist per què, això és importantíssim, continuar mantenint la distància de 2 metres, ja sé que no es compleix, però és important, ho hem de dir nosaltres. En un poble com el vostre no teniu franges horàries, però sí que prioritzar el servei a la gent gran i a les dones embarassades. Aquí també us he deixat una guia del sector del turisme, també és del Ministeri, és molt interessant, aquí baix teniu el link, si la voleu veure, més o menys diu el mateix que hem dit nosaltres, però sempre està bé tindre alguna referència oficial. Ja, per últim, doncs mireu, un últim consell, no? Que compra casa i ven a casa i faràs casa, no? És això el que us vull dir, no? Ho he trobat a la vostra pàgina de Facebook. Necessitem ara més que mai ajudar-nos entre tots i comprar productes de proximitat, no? No baixem la guàrdia, Jo sé que hi ha poca gent apuntada, la gent està molt relaxada amb tot això, fa calor, fa bon temps, anem als bars, ens fem una cervesa, ens preguem una altra i ja no oblidem de que el coronavirus ens ha tingut 2 mesos a casa i que segurament hi haurà bastants efectes col·laterals. És que això és Alemanya, vale, no passa res. Mira, a la Marina Baixa el dia 24 també va haver un rebrot. Totana, un poble de Múrcia també. Però és que això és Alicant i això és Múrcia. No passa res. Mira, aquí tens el de Lleida. A Lleida també ha hagut un brot i s'ha de quedar a la fase 1 perquè no pot avançar. Amb la qual cosa, anem amb cuidado i protegim-nos. Demanem responsabilitat. És una llàstima que s'hagin obert primer els bars que les biblioteques i els centres d'investigació, amb tot el meu respecte als bars, però, clar, preferiria que la gent fes cola per les biblioteques i pels centres d'investigació. Això és un xiste de l'avantguàrdia que permite molt de suc. El comportament de la ciutadania és exemplar amb algunes excepcions, però minoritàries. El virus diu, doncs no passa res, però nosaltres ja en tenim prou. I és així. Amb poca gent que hi hagi que no compleixi les normes, desescalarem, segur. Això ho va dir Hiram Johnson, va ser un governador de Califòrnia dels Estats Units. La primera víctima quan arriba la guerra és la veritat i per això no fico aquí uns números. Hi han hagut molts morts, no sabem quants, perquè ara me'n compten, ara me'n descompten, ara uns se'ls deixen. Un record a tots els que han mort per aquesta malaltia en circumstàncies realment dramàtiques. No els hem d'oblidar. És una malaltia que hem de ser versàtils, hem de saber anar cap endavant i cap endarrere, acostumar-nos al que ens estat dient. Segurament, si demà faig una xerrada, no la faré igual que avui. Distanciament social de 2 metres, la lejía és el millor que podem utilitzar com a desinfectant i, sobretot, si us ha de quedar alguna cosa clar, és que ens hem de rentar molt les mans. I amb això ja hem acabat. Moltes gràcies. Deixo de compartir pantalla i espero que hi hagi sigut... Veig que esteu aquí encara, no heu marxat, amb la qual cosa no he parlat sol. Me sentiu, Vicky? Te sentim. No comparteixo pantalla ja, no? No comparteixis pantalla. Vale, perfecte. Vale, doncs si teniu alguna pregunta serem encantats de resoldre-la.
Us ha quedat tot clar? Ningú té preguntes. Una pregunta, que ahir tinc que sortir un moment, se m'ha desconnectat, no sé si ho has dit. Ara a molts comerços la gent estem ficant metraclilats per a fer atenció. Detrás del metraclilat cal la mascarilla o no cal la mascarilla? Sí que També cal. cal la mascarilla. Sí. El metacrilat el que et permet és que depèn, tot això són mesures que li anem ficant i barreres que li anem ficant al virus. Si portessis una mascareta FFP2, en teoria no caldria, però si la mascareta no és FFP2, algun virus et pot escapar, vale? O per la valvuleta, depèn del tipus de mascareta que portis, i evidentment si no portes res, si ets portador, aquella imatge dels ous, no? que podem ser portadors sense saber-ho, doncs podem transmetre. El metacrilat el que et permet és reduir la distància a 1 metre, però també l'has de desinfectar, després, 2 vegades al dia, per almenys, tant per davant com per detrás. Jo amb restaurants, en principi, no ho aconsellaríem perquè són més coses que fiques dins del teu establiment que després hauràs de netejar. Si hi ha alguna pregunta més? No sé, ho estàveu gravant, ho podeu passar després als comerços, ja et dic, nosaltres estem fent aquesta tasca titànica de comunicació i de conscienciació. Ens està costant molt perquè, potser hauríem de tindre un altre tipus de suport, però gràcies a l'Ajuntament de Gandesa, sobretot, i gràcies a les 2 o 3 persones que esteu aquí. Però jo crec que això interessa a més gent i sí que és una mala hora, però si fas les 8:30 encara m'he d'anar a sopar i si són les 7 del matí encara no m'he aixecat. No sé si el problema és l'hora o el problema és possiblement l'interès de la gent. Però sobretot això, gràcies als que esteu que heu fet l'esforç. Això sí que volem remarcar-ho. Però és el que diem. No sabem, no n'estem sols encara, Dic, els dubtes li poden passar a Jordi a Soto, no? Sí. I ell mos pot fer arribar. Sí. I després... Perdoneu, una pregunta. Digues. Mira, jo soc la Yolanda, jo tinc un centre d'estètica. Sí, llavors, jo tinc contacte directe amb la gent. El que parlàvem dels guants i rentar. Amb la bona higiene de mans, que en definitiva totes les mesures ja eren d'aplicació abans que estigués el coronavirus, no faria falta tampoc treballar amb guants a l'hora de fer una depilació, a l'hora de fer una cosa que estàs més en contacte, simplement amb una bona higiene de mans seria suficient o es recomana també portar els guants? Jo no sé si el gremi us ha dit alguna cosa en contra del que et vaig a dir ara, o no us han dit res. És molt ambigu, tot. T'has de fer la higiene de mans. Si abans ho fes entre client i client, ara mentre estàs també, sempre, saps? Llavors, el que és important, la higiene de mans i pensar què vas a fer. I els clients, evidentment, han de ser honestos, vull dir, han de ser responsables, no t'ha de vindre una persona amb símptomes. No, evidentment. Això. Sí. Llavors, una bona higiene de mans. La idea és una bona higiene de mans sense guants. Un minut. Sí. No, això ho tenim present, sempre, sí. Molt bé. I tu què portes de protecció per a tu? Jo porto la FFP2 esta per treballar, la mascareta, i llavors quan faig el que són els facials, la mascareta o les ulleres protectores per evitar el contagi a través de les mucoses. Molt bé. I la mascareta que tens de FFP2 té vàlvula o no té vàlvula? No, sense vàlvula. Sense vàlvula, vale. Si mai no en trobes sense vàlvula i te n'has de posar una en vàlvula, te poses llavors una quirúrgica. Vale. Perquè la FFP2 en vàlvula t'estàs protegint tu, però tu quan exhales, és a dir, quan tires les gotetes des de fluxe, li podries tirar al client. Ja si al ficar la mascareta quirúrgica damunt en una FFP2 en vàlvula, ja es protegeix el client i tu, en aquest cas, com a treballador. Vale. Merci. De res. De res. Un plaer.
Bueno, si hi ha alguna pregunta més, encantats de respondre-la o algun dubte. No sé si Jordi està per aquí o no. Sí que estic jo, Jordi. Vale. Si tenen algun dubte o alguna cosa, a través teu, Jordi, que mos ho facin Sí, que arribar. m'ho facin arribar i ja us ho... Jo ara us ho enviaré. te passaré la documentació de la xerrada d'avui, perquè també que tinguin tot el tema de les dilucions, que és important, i et passaré també les infografies. N'hi ha una de peluqueries, que per l'estètica també se pot assimilar. ¿Vale? Bueno, no ho hem dit, però les revistes, totes aquestes coses que hi ha a la sala d'espera, això s'ha de llevar, no? I, bueno, també són infografies que precisament ha participat gent del sector. Estan bé perquè hi han hagut veterinaris farmacèutics i també gent, o sigui, peluqueres, o sigui, les que ho han fet. Con la qual dona una imatge de saber realment els problemes que pot tenir una peluquera o una esteticient, no? Perquè moltes vegades des de fora no coneixes la realitat vostra, no? I menys en aquest sector, que no, però almenys els homes no som gaire clients, no? Igual té algun dubte dels PUCs o no? Us han dit des del sector que us poseu PUCs? A mi, bueno, jo no. Jo el que tinc és que a l'entrar tinc una estoreta que hi fico un xorro de la lejía diluïda amb l'aigua, la quantitat aquesta que ens van passar. Llavors, la persona quan entra, perquè jo quan entren, automàticament se'n van a la camilla i es treuen la roba, vull dir, no, les sabates se les treuen. Perquè dels PUCs no n'han parlat, però no n'han parlat perquè estan molt desaconsellats, perquè quan te'ls aniries a posar i a treure, te pots autocontaminar. Sí que és important que aquesta estoreta que tens a l'entrar la renovis amb freqüència la dilució de lejía, perquè s'evapora. ¿Vale? Jo més que una... Normalment... Cada dia, una vegada al dia. No, bueno, jo normalment cada vegada quan marxa la clienta baixo desinfectant la barana, la maneta de la porta, el porter automàtic i fico un xorret de lejía a l'alfombra. Això ho faig cada vegada. Si vaig a vindre de Pilar, vindré a casa teva, jo. Fem exercici ara, pugem i baixem. Ja està bé, no passa res, que l'exercici no va malament. Doncs ho fas molt bé. Aviam. Molt bé. Doncs, si no té ningú cap més dubte ni res... Doncs ha sigut un plaer, senyor regidor. Igualment d'estar aquí, de conèixer-nos, ni que fos virtualment. No passa res. Molt bé. Moltes gràcies per la vostra atenció. A vosaltres per poder fer aquesta xerrada. Ja li passem a Jordi i passem la xerrada ara en un moment. Sí. Digues, que no et sentim bé. Que estem interessats, si hi ha alguna cosa, mos passeu això i nosaltres ho farem arribar. Sí, jo ara mateix li passo a Jordi per correu electrònic i ell ja us ho passa. T'envio tu, Marc, no? Us ho passo. Perfecte. Vale, ja t'envio jo, tu, Marc. Vale, Jordi. Molt bé. Molt bé. Moltes gràcies. A tots. Grandesans, cuideu-vos. Adéu. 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 Adéu.